Seríem a la cloenda de l'acte a càrrec de l'il·lustríssim senyor Joaquim Ferrer, vicepresident tercer i president delegat de l'àrea de Territori i Sostenibilitat de la Diputació de Barcelona. Moltes gràcies, diputat Pujollers, company, Pere Massot, resta de companys i autoritats. Primer de tot, donar-vos les gràcies per la vostra assistència en aquest acte íntim que hem pogut fer, que, com deia el diputat Pujollers, es tracta d'un acte de justícia reconeguda, una figura certament molt oblidada i probablement molt poc difosa a nivell popular. L'altra idea que volia tornar a destacar, que ha anat sortint durant tota la presentació, és aquest caràcter de mecenes universal, de diferents àmbits i diferents activitats amb les quals hi va poder participar i va poder deixar un bon llegat i que, com deia també el president, probablement només la figura d'en Cambó hauria estat possible de tenir comparant-se amb la figura d'en Patxot. Bàsicament també per acabar donar les gràcies a tots aquells que heu fet possible aquest acte d'homenatge i tota la programació que durant aquest any i l'any vinent ens hem compromès a portar a terme per celebrar la figura d'en Patxot i, com no pot ser d'una altra manera, com a hereus que una bona part d'aquest llegat que ens va deixar en Rafael Patxot, jo us convido a visitar la Masia Mariona dins del nostre parc natural del Montseny per tal que puguem entre tots donar a conèixer i conèixer una miqueta més el que hem anomenat l'univers Patxot. Moltes gràcies i bona tarda.